Benvinguts! Us mostrarem com traduir articles de Wikipedia fent ús del Content Translation, el nostre traductor de continguts. Si encara no tens un compte, el primer serà crear-ne una a la Wikipedia. La creació del compte d'usuari és realment ràpid. El següent pas és accedir a la secció Beta. En aquesta secció trobaràs múltiples característiques experimentals en les quals estem treballant per millorar Wikipedia. Hi trobaràs informació i maneres de fer comentaris sobre cadascuna d'aquestes noves característiques. Així està Content Translation. Després d'activar-lo, no oblides guardar els canvis. Possiblement hagis de repetir el procés d'activació per als diferents idiomes que utilitzes, ja que la configuració de les característiques beta és diferent en cada edició de Wikipedia. Tan pront com actives Content Translation, podràs usar les eines de traducció. Les trobaràs mitjançant la pàgina de contribucions accessible des de la part superior junt al nom d'usuari. Selecciona Traducció en la llista de contribucions per accedir al quadre de traduccions on treballar en traduccions noves o les ja existents. Anem a crear una nova traducció. Sols necessites seleccionar els idiomes i l'article a traduir. En aquest cas, traduirem l'article Garam Masala de l'espanyol al català. Quan comences una traducció, accedeixes a un editor amb tres columnes, on pots veure l'article original a un costat, pots editar la teua traducció en la columna central i hi ha una tercera columna amb instruccions i diferents eines de traducció. Pots afegir paràgrafs a la traducció amb un simple clic al costat d'aquestos en la zona de traducció. Tradueix el que desitges, molt o poc, per a la teua traducció inicial. Per als idiomes amb traducció automàtica, una traducció inicial es proporcionarà quan afegisques un paràgraf. Les traduccions inicials són útils, però has d'assegurar-te que el contingut es llegeix de manera natural en el teu idioma. Quan treballes en una frase, l'eina destaca la frase corresponent en l'article original perquè pugues comprovar la traducció fàcilment en el seu context. Quan afegeixes un paràgraf, el format del text es manté i els enllaços apunten a l'article correcte. Pots explorar els articles als quals apunta l'enllaç original o la seva traducció. En aquest cas, cal corregir el terme Xile. Tingues cura en revisar les traduccions automàtiques quan les utilitzes. Si no les edites prou, l'eina t'ho recordarà. Si la traducció inicial no és útil en un paràgraf, sempre podràs rebutjar-la o utilitzar el paràgraf original com a base de la traducció si ho prefereixes. Pots seleccionar text i convertir-lo en un enllaç si existeix algun article amb el mateix títol. Malgrat que l'eina proporciona algunes capacitats bàsiques d'edició de text, pot ser vulgues centrar-te en adaptar el contingut i deixar els canvis d'estil per a més endavant, una vegada l'article estiga finalment publicat. Per defecte, les categories de l'article s'afegeixen automàticament sempre que aquestes existisquen a la Wikipedia de destí. No cal completar la traducció en una única sessió. El teu progrés es mantindrà automàticament. El quadre de traduccions mostra totes les teues traduccions perquè pugues continuar amb aquestes en qualsevol moment. Quan estigues satisfet amb la teua traducció, pots publicar-la i es convertirà en un nou article de la Wikipedia. A partir d'aquest moment, pots editar l'article com qualsevol altre article de la Wikipedia i, amb l'ajuda de la comunitat, millorar-lo aplicant xicotets canvis, un darrere l'altre. Recorda que els articles de Wikipedia no han de ser rèpliques exactes en contingut. Un article que s'ha creat com una traducció pot, perfectament, evolucionar en una altra direcció distinta en el futur. Esperem que hagis trobat útil l'eina de traducció. Volem rebre els teus comentaris i així estendre-la per donar suport a nous idiomes i noves possibilitats de traducció. Moltes gràcies!